És un bon lluitador. És capaç d'enfrontar-se tot sol amb en Tamahome. Molt impressionant. Si continuen així, pot guanyar tant l'un com l'altre. Tant se val qui sigui, el resultat serà el mateix. Tan sols que perdin un guerrer ja serà el seu final. Perdran tota la força i els 7 guerrers de Suzaku no es podran reunir ni podran invocar el déu Suzaku. I llavors, què farà sacerdotessa de Suzaku? T'agrada brandar aquestes joguines, oi, Tamahome? Si hem de lluitar amb joguines, jo faré servir això. Ràbia sagrada! Foc! Funciona. Nakago s'ha trencat la barrera? Sí, s'ha trencat. Així serà més interessant. Estàs acabat! Ah! El símbol de cranc no apareix, com sempre que és en una batalla. Tazuki, para de lluitar! Sembla en Tamahome, però no és en Tamahome. Em sents? Però què dius ara? No sé de què em parla! Digues alguna cosa que s'entengui, home! Ah! Ràbia sagrada! Foc! Tamahome! Ja n'hi ha prou! Tazuki! Pareu, sisplau! Tazuki, no matis en Tamahome! Miyaka! Si en Tamahome es mor... Si es mor, jo no sé què faré. No puc permetre que passi, que no ho entens! No, sisplau! Atura't! Fins i tot després del dolor i el turment que ell li ha causat. Quina noia més heroica. Fins i tot si en Tamahome no hagués sigut aquí, jo hauria tornat, creu-me. Para atenció. Es pot saber què fas? Molt fàcil. No em fa por lluitar amb tu cos a cos, només amb les mans, com un home! Però què et passa? Tan aviat et canses de lluitar? Com un home, eh? Per què no fas servir les mans? Mira, jo no tinc cap problema per fer servir les armes. Tazuki, el matarà. Chichiri, de pressa, fes alguna cosa! No permetis que l'esbatussi així! Em sap greu, no puc. I encara que ara hi pogués intervenir, tampoc serviria de gaire cosa. Ah!